Yo ahora presentaré breument, diré que sobretot és economista i activista. Penso que potser hauria estat més bé que avui et presentés un economista, perquè jo, la veritat, entre tants títols, tantes institucions econòmiques, m'he perdut una mica. Però bé, la Elisenda va néixer a Barcelona el 1969 i és llicenciada i doctora per la Universitat de Barcelona. També és màster en Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic per la Yale University. La seva formació acadèmica es va ampliar més tard en diferents escoles d'economia de París i de Londres i ha publicat diferents articles sobre economia en diverses revistes internacionals. Jo no diria diferents, jo diria moltíssims articles, perquè si es llegiu, tocant temes com el dèficit fiscal de Catalunya i el sistema de finançament autonòmic, el comerç internacional i geografia econòmica. Va rebre el Premi de Catalunya d'Economia l'any 2015, concedit per la Societat Catalana d'Economia pel seu llibre Podem, les claus de la viabilitat econòmica de la Catalunya independent, el 2014. És degana de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, bueno, va ser des del 2009 fins al 2017, i va ser nomenada col·legiada d'honor pel Col·legi Oficial de Titulats Mercantils i Empresarials de Barcelona l'any 2012. Membre de la Junta de la Facultat d'Economia i Empresa en representació del professorat, també va ser representant del personal docent per la intersindical PSC. En l'àmbit polític, fou secretària de Finances de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya del 89 al 94 i membre del claustre i la Junta de Govern de la Universitat de Barcelona. Va ser impulsora i promotora de diverses iniciatives, com per exemple Economistes però no, quan es treballava pel nou estatut, la plataforma independentista Sobirania i Progrés, coordinadora nacional de la consulta per sobre la independència, que ja ens té Barcelona decideix, i en el terreny polític ja va ser militant d'Esquerra Republicana de Catalunya del 2008 al 2012, on impulsà el corrent crític d'opinió Esquerra Independentista. En el Congrés del 2008 fou la consellera nacional més votada. I aquest any 2018 també va ser la secretaria nacional, bueno, la secretaria nacional la més votada a les eleccions que va fer l'Assemblea Catalana i, per tant, des del 24 de març, que és la presidenta de la nostra entitat. I ara ja coneixeu el seu currículum i us deixo amb ella. Bon dia, gràcies a la Territorial de Tarca per haver organitzat aquest acte. Em presento una mica a parlar des d'aquest atril, no? Que és la Xema que deu ser aquí l'alcalde i tots els regidors i regidores, no? De l'Ajuntament del vostre Ajuntament. I a més hi ha com una mena de distància, no? entre la taula i el públic, però bueno, intentarem reduir la distància. Clar, el títol de la xerrada és una mica ambiciós, tot i que en part ho vaig proposar jo perquè el va fer servir un altre territorial per fer una xerrada d'aquest tipus, perquè és veritat que estem en un moment que és una mica complicat. Estem en un d'aquells punts d'inflexió, crec que estem en una d'aquelles situacions en què sabem el que hem fet fins ara i ara ens costa una mica de veure com hem de seguir avançant i què hem de fer a partir d'aquest moment. I això, doncs, bueno, és... m'agrada, a vegades ho vaig fer servir en una entrevista que em va fer VilaWeb, no? Vaig fer servir el símil de l'ascensió a una muntanya, no? Que no hem arribat al seu cim perquè no hem fet la independència, no som encara independents, però estem molt més amunt de quan, doncs, l'Assemblea del 2012 va organitzar la primera gran manifestació per la independència per l'estat català en els carrers de Barcelona, i va introduir a l'agenda política dels partits, doncs, l'autodeterminació i la independència com a eix central, no? El 2012. Estem molt més amunt que aleshores, però encara no hem fet el cim. Llavors, els esdeveniments més recents, no?, en els que ens situem,
doncs, vam tenir una gran victòria que va ser aconseguir fer el referèndum d'autodeterminació en un context de repressió policial, de repressió política sense precedents. Aquesta setmana ho hem vist, ho hem recordat amb el documental dels fets del 20 de setembre. Jo crec que el 20 de setembre marca un moment en el que diem van a totes, allà som conscients que aniran a totes per impedir el referèndum. I a partir d'aquell moment, doncs, la lluita heroica per aconseguir fer el referèndum, jo crec que és una gran, gran, grandíssima victòria del poble de Catalunya. No? Després, aquella victòria, doncs, probablement aquella victòria no la vam saber convertir en la victòria política definitiva, que hagués estat, doncs, fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre i aconseguir, doncs, no només proclamar la República, que ho fèrem el 27 d'octubre, sinó defensar-la o almenys intentar-la defensar. En alguna entrevista recent, però bueno, això a vegades passa que amb la inexperiència de les entrevistes en la que has de tenir... Jo abans ja n'havia fet entrevistes, però el que jo digués en una entrevista no generava un titular de premsa. No? Podia fer una entrevista a VilaWeb, parlàvem del dèficit fiscal o parlàvem del model de finançament, si estava d'acord o no estava d'acord, doncs, bueno, era l'opinió de l'Isaac Apel·lusi en una entrevista a VilaWeb, això després no sortia en forma de titulars als diaris. Ara em costa una mica aprendre que ara quan faig una entrevista no sóc tan lliure en el sentit que qualsevol cosa que digui en una entrevista immediatament la pot agafar un mitjà de comunicació i em fa un titular. No? Doncs ara fa aquesta setmana vaig fer una entrevista per una televisió francesa i ells ja van preguntar, la Clara Ponsatí ha dit que heu tingut una desfeta, estàs d'acord? Llavors, quan la pregunta és intuïda, a vegades doncs, et costa una mica d'escapar-te. No? I vaig dir, no, bueno, vam tenir una gran victòria que va ser referèndum de l'1 d'octubre i sí que vam tenir una derrota que és no fer efectiva la República. Però després vaig matisar, bueno, més que una derrota, va ser una batalla que vam decidir, o que es va decidir no lluitar, que els dirigents polítics no van ja doncs, decidir, o sigui, no es van veure prou forts, hi havia una sèrie de febleses que van fer que decidíssim que no intentaven doncs, defensar aquesta república que havien aprovat o votat en el Parlament de Catalunya. Llavors, immediatament després, doncs, la repressió política sense precedents de tots els dirigents, amb l'empresonament dels que es van presentar a declarar al Suprem, i en aquell moment era l'Audiència, i amb l'exili dels que van decidir doncs, marxar a l'exili. Clar, tot això ens... I aquelles eleccions del 21 de desembre, que en aquelles condicions doncs, dificilíssimes, guanyem. Unes eleccions que es convoquen, que jo crec que l'unionisme estava convençut, però absolutament convençut que les guanyaria. Amb aquella participació, aquella campanya, aquell abocament de diners, aquella campanya de la por del catastrofisme econòmic, que bé, ens van estar martellejant durant tota la tardor, i aquell increment enorme doncs, de la participació, sempre s'havia dit doncs, que quan superéssim determinats llindars de participació no guanyaria. Ho hem anat desmentint elecció rere elecció. Superant el 70% amb el 75% de participació del 27 de setembre es va guanyar, del 2015, i amb el 80% de participació, que és un rècord però absolut, de les eleccions del 21 de desembre, també l'independentisme doncs, va guanyar aquestes eleccions. Per tant, no estem tan malament en el sentit que seguim tenint una majoria independentista al Parlament. Ara tenim una situació en què la repressió política ens ha condicionat moltíssim, i això és evident. Ens ha condicionat l'estratègia i això és el que hauríem de mirar que no ens condicionés tant. És evident que és un factor que ara l'hem de tenir en compte, que abans doncs, no n'érem prou conscients i que tot el que estem fent d'activitat, doncs, de suport material i moral als presos i als exiliats és fonamental i és importantíssim perquè almenys doncs, aquest sacrifici que estan fent doncs, la càrrega, com a mínim, per les famílies la lleugerim una mica, no? Que almenys no tinguin un problema econòmic les famílies dels represaliats. Doncs tot això ho hem de fer i tota aquesta activitat que estem fent arreu del territori, doncs, com per exemple amb el sopar groc que vam fer aquí
fa unes setmanes i que va aconseguir recaptar 10.000 euros, més de 10.000 euros per a les famílies dels represaliats, dels presos i dels exiliats, doncs és importantíssim i és molt necessari. Però l'Assemblea no pot només fer això, sinó que perquè si només ens dediquéssim a fer política antirepressiva o a intentar lluitar per protegir o per defensar o per pal·liar les conseqüències que tenim per la repressió, doncs la repressió hauria aconseguit el seu objectiu, que és que ens oblidéssim dels nostres objectius polítics. Per tant, l'objectiu polític l'hem de tornar a posar sobre la taula. Llavors, aquests darrers mesos, és veritat que els hem tingut també en el que és l'agenda política complicats per tot el debat de la investidura. Com sabeu, l'Assemblea creia que calia votar investir el president Puigdemont i per tant desobeir si calia per investir-lo, perquè considerem que té tots els drets polítics intactes atès que és diputat i que no havíem de mostrar aquesta sessió, perquè començar amb sessions doncs és un símptoma, és una manera de dir que aquesta repressió afecta afecta. Ara ja no volem desobeir més perquè no volem tenir ningú més represaliat. Estàs donant un missatge que la repressió funciona. I nosaltres vam defensar aquesta posició d'una manera bastant ferma, constant, en declaracions, fins i tot en una consulta que vam fer amb tots els socis i sòcies, però al final no ha estat així i s'ha decidit investir un altre president, el president Torra. Aquest debat està tancat, ja la decisió ha estat presa per la majoria independentista. La majoria independentista hem de pensar sempre que els que votem i els que tenen la legitimitat democràtica dels vots són ells. L'Assemblea es deu als seus socis, als seus 42.000, 43.000 socis som ara i simpatitzants, que en som més, fins a 92.000, i té com a objectiu polític únic la independència. I per tant, si ha de pressionar sobre els polítics, ho fa, si ha de pressionar la gent de política, ho fa, però al final també hem de ser conscients que no som nosaltres els que ens han votat el conjunt dels ciutadans de Catalunya, sinó que el conjunt dels ciutadans de Catalunya escull uns representants que són els que estan al Parlament i que al final acaben decidint. Per tant, ara la situació és aquesta. S'ha conformat un govern, hi ha una majoria independentista que té un govern de coalició entre PDeCAT, Junts per Catalunya i Esquerra, i una CUP que s'ha abstingut i ha permès la formació d'aquest govern sense donar-li suport, sense donar-li suport explícit. Aquesta és la situació en el front intern. En el front extern tenim un govern, un antic govern a l'exili, amb el president Puigdemont a l'exili, i en aquests moments aquest govern a l'exili està una mica... no està podent fer tota la feina que podria per la separació amb el president que ha d'estar a Berlín. Però a Waterloo hi ha una petita unitat amb tres persones tècniques de suport i allà s'està començant a dibuixar alguns projectes en l'àmbit de la internacionalització i la defensa de la República Catalana a l'exterior. Això és el que tenim en el front polític. A partir d'aquí, què hem de fer com a assemblea? Llavors, ara tenim diverses coses en el calendari. Tenim la primera, que probablement no sabem segur si apareixerà la primera en el calendari o acabarà retardada. És la resolució dels jutges de Slesvig-Holstein sobre l'extradició del president Puigdemont. Això, en teoria, havia de ser abans del 14 de juliol. Ara he vist algun titular que ja assumeixen que s'ha retardat. No és segur que s'hagi retardat. El jutge Llarena intenta retardar-ho, enviant documentació, folis i folis en castellà. Falta per veure si els jutges alemanys de Slesvig-Holstein diran que sí, necessitem traduir aquests documents, doncs els hem de mirar, i retardaran la decisió, que s'havia de prendre abans de les vacances que Alemanya comença el 15 de juliol, on no farà cas i hi haurà una resolució abans del 14 de juliol. Tenim encara obertes les dues possibilitats. Si fos així, si hi hagués resolució judicial i aquesta fos positiva, penso que des de l'Assemblea hauríem d'aprofitar-ho
per mobilitzar-nos per la llibertat dels presos, per la denúncia d'aquesta vergonya de justícia espanyola, i si el president Puigdemont acaba quedant lliure a Alemanya, doncs ens hauríem de mobilitzar per la llibertat de la llibertat dels presos, la llibertat i el sobreseïment de les causes i l'arxiu de les causes dels presos jutjats amb la instrucció aquesta del Tribunal Suprem. Que qualsevol moment, que, o sigui, el que hem de fer és capitalitzar absolutament tots aquells esdeveniments. Això ens fa ser una mica reactius, ho admeto, perquè estem com reaccionant, passa això a Alemanya, però no ens queda més remei que aprofitar aquestes circumstàncies, perquè és molt important ser molt consistents, molt coherents i molt matxacons amb el missatge que hem de donar al món de que la vulneració de drets fonamentals que s'està produint a l'estat espanyol és una ignomínia. I hem d'aprofitar qualsevol moment d'impacte mediàtic internacional per fer-ho. Optimitzar totes aquestes circumstàncies i totes aquestes situacions. Per tant, això, si al final els jutges alemanys no ho retarden, podria ser una cosa que us haguéssim de convocar a algun tipus de mobilitzacions aviat i també mobilitzacions a fora, perquè també hem d'apel·lar, hem d'impactar a l'opinió pública internacional. I en aquest sentit, doncs, l'Assemblea té una gran força, que l'estic descobrint, ja la coneixia una mica, però l'estic acabant de descobrir ara com a presidenta, que són les assemblees exteriors. Hi ha tota aquesta gent catalana que està arreu del món, que s'han organitzat des de fa anys en forma de l'Assemblea d'Anglaterra, l'Assemblea de París, l'Assemblea de França, l'Assemblea d'Alemanya, l'Assemblea de Ciutats, o sigui, hi ha països com Alemanya que hi ha assemblees ANCs a diverses ciutats i després estan coordinades amb una ANC alemanya. I tota aquesta gent fa una feina extraordinària, gent molt bona, perquè normalment els que estan fora dels nostres és gent relativament jove, professionals, professors d'universitats, gent que treballa doncs, amb el món econòmic, amb bueno, tot tipus de feines de la cultura, però normalment és gent amb molt de nivell i amb moltes ganes de fer coses i amb bons contactes en els seus països, en els països en els que viuen. Llavors aquesta força doncs, l'hem d'aprofitar i ells han de ser una mica la punta de llança d'aquesta mobilització exterior. I més en un moment en què el Diplocat doncs, l'ha quedat suprimit, etc. No? I a poc sembla que restituiran les delegacions, però tot això encara està una mica a les beceroles. Llavors, després tenim, tenim l'acostament dels presos, però això no crec que sigui motiu de cap celebració en absolut, perquè és senzillament una obligació legal i el que ha estat una vergonya és que els tinguessin per dos o tres dies que havien d'anar a declarar que els hagin tingut doncs, 8 mesos a la presó a 700 o 600 quilòmetres de les seves famílies, doncs realment ha estat una altra vergonya. No? Però bueno, haurem de veure doncs, un cop estiguin aquí si també doncs, quin tipus de mobilitzacions hem de fer, com ja se n'ha fet alguna a les presons de Madrid, no? Des dels castells que es van aixecar el dia que feia 8 mesos de l'empresonament dels Jordis, fins a altres, o dels quilòmetres per la llibertat, bueno, això ja ho parlarem i també ens interessaria doncs, saber què penseu des de les territorials, perquè al final l'Assemblea no crec que, com el seu nom indica, hauria de ser molt curosa i no han de venir les idees des de dalt, des del secretariat, sinó que bones idees poden venir de baix. Per exemple, els quilòmetres per la llibertat va ser una iniciativa de l'Assemblea del Lluçanès. Per tant, bueno, una mica veurem a veure com gestionem aquest tema l'empresonament a Catalunya dels líders polítics i de l'antic líder de l'ANC i que continua sent líder d'Òmnium, el president d'Òmnium, el Jordi Cuixart. Llavors, tenim l'11 de setembre en el calendari. I l'11 de setembre el que hem decidit a nivell del secretariat de l'Assemblea és que enguany ens manifestem per la República Catalana. És a dir, hem estat fent moltíssimes manifestacions per la llibertat dels presos, com per exemple la del 15 d'abril, que la vam fer amb sindicats, amb altres entitats, amb Òmnium, etc., i amb sindicats com UGT i comissions, en fem cada mes
no només aquesta, aquest secretariat, sinó totes les que va fer el secretariat anterior, la del carrer Marina, la de Passeig de Gràcia, la de la Diagonal de les Espelmes, i pensem que l'11 de setembre és un moment per recordar l'objectiu polític. Això que us deia al principi, la repressió, que el llegir no ens faci perdre l'escriure, no? Que la repressió política no ens faci oblidar que no hem aconseguit la independència i que la volem. La volem aconseguir, per tant, sap greu, perquè soc també bastant conscient que s'ha dit moltes vegades doncs aquest 11 de setembre serà l'últim, i pot fer mandra, pot semblar, ostres, ja ho hem fet, però és que n'hi ha un, aquest 11 de setembre és especialment important, perquè com us deia, no? amb aquesta imatge, no? De que anem pujant o de que anem saltant obstacles i no hem arribat a l'objectiu final, ara estem en aquests punts en què no se sap ben bé, no? I això em recorda una mica el 2012, després de la sentència de l'Estatut, va haver-hi la mani del 2010, però es va fer un govern que no tenia la seva agenda doncs res més que el pacte fiscal. Les coses anaven molt malament i allò va ser un punt d'inflexió, però absolut, no? Que hi ha manifestació massiva pels carrers de Barcelona. Llavors, en moments, hi ha hagut manifestacions de l'11 de setembre molt més fàcils, perquè doncs, l'última era l'inici de campanya del referèndum. Sabíem claríssimament que ens estaven manifestant i que això formava part de la campanya del referèndum pel sí a la independència. 11 de setembre, 1 d'octubre havíem de votar. Hi ha hagut altres no tan senzilles, però moltes, doncs abans del 2014, l'objectiu estava molt clar. Ara estem en aquells moments en què sembla que no se sap ben bé què hi ha, cap on es va, què volen fer els partits polítics. Sí que sabem que s'han posat d'acord per tornar a governar la Generalitat, però no tenim un missatge molt clar de què volen fer, quan ho volen fer i com ho volen fer, i crec que hem de tornar a plantar-nos i dir-los el que volem nosaltres és això. Per tant, d'alguna manera també des de l'Assemblea, no només la manifestació, sinó acompanyar-ho potser d'una petició de que es torni a reunir la taula d'entitats i partits, que no s'ha reunit des de la tardor, que es torni a parlar de política, d'objectius polítics, d'estratègia, no només de repartiment de conselleries o no només de si s'investeix, no, d'investidures o de, bueno, de tot el que s'està parlant aquests mesos, sinó d'estratègia política. Com ho fem per aconseguir l'objectiu que no vam ser capaços, doncs, tots plegats, de tirar endavant a l'octubre, no? Llavors, la manifestació amb aquest objectiu, la petició ha de tornar-nos a reunir entitats i partits i tornar-ne a parlar, no són coses que seran immediates, però han de tornar a engegar la màquina. Hem d'aconseguir que es torni a engegar la màquina. Llavors, després, per tant, per això és important aquesta manifestació, perquè si estem en un moment en què hi ha una part dels nostres o hi ha una part de la societat que està molt esgotada i que vol una mica aquesta paraula que s'ha posat de moda, no? Desescalar, i això també hi ajuda, no? El fet que hi hagi un canvi de govern a l'Estat, doncs hi ha molts interessos dels que es suposen a la independència i d'una part dels que no s'hi oposen, però que poden pensar que doncs és un moment complicat, necessitem temps. Jo crec que és a l'inrevés, no? Que és mantenir viva la tensió, mantenir viu el conflicte, el que ens fa avançar. Llavors, és important perquè com que hi haurà aquest interès en afluixar, doncs és gairebé, diria, més important que mai que tornem a demostrar que estem mobilitzats, que no és veritat que estem cansats o que estem desanimats o que ja no hi creiem. Hem de tornar a manifestar-nos amb optimisme i amb un punt d'exigència també, amb un punt d'interpel·lació, amb un punt d'exigència als partits sense, amb aquest equilibri entre l'exigència, el compromís, però també doncs, la fermesa, no? Que és una mica el que l'Assemblea, des de que s'ha creat, doncs, ha intentat fer sempre. Llavors, després de l'11 de setembre, hi haurà l'1 d'octubre. L'1 d'octubre ja no recau tan exclusivament sobre l'Assemblea, perquè el referèndum va ser una obra de tothom, de tots, dels ajuntaments, dels
partits, però també de l'Assemblea, d'Òmnium, dels CDRs que van aparèixer en aquell moment. Per tant, és una cosa que haurà de ser doncs, una commemoració, també amb esperit reivindicatiu, encara més, probablement amb més reivindicació que la de l'11 de setembre, però més col·lectiu, no? Més organitzat una mica per tothom i descentralitzat. Així com la manifestació de l'11 de setembre és a Barcelona, doncs la commemoració del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre ha de tenir molta vinculació amb allà on es va votar, amb els col·legis, amb tot arreu, i també una mica no recordar només la repressió policial, sinó sobretot la victòria que va suposar que del 90% dels col·legis electorals es va poder votar i es va guanyar. Aquella força, aquell coratge que vam demostrar, n'hem de fer llavor de la República. I entre l'11 de setembre i l'1 d'octubre doncs, també hi ha algunes iniciatives que plantegen doncs, fer marxes, fer com una mica d'escalfament, de mobilització entre el setembre i l'1 d'octubre doncs, per anar preparant el terreny. Després hi ha el tema dels judicis al Suprem, no? Que també cada dia tenim rumors diversos, no sé si és allò que guerra de nervis, no? Perquè com que controlen el calendari com volen, han anat tan de pressa, bueno, una instrucció que no s'havia vist mai a Espanya, una instrucció tan ràpida com la instrucció que ha fet el Suprem, que ha tancat ja la fase d'instrucció amb el processament definitiu doncs, de 25, em sembla que són, dels quals 14 acusats de rebel·lió. No? Doncs, per tant, negant-los proves, negant testimonis a les defenses. Les defenses han estat presentant peticions perquè hi vagin testimonis i se'ls ha dit que no, se'ls han rebutjat testimonis perquè s'ha volgut anar a tota pastilla tancant aquesta instrucció. Per tant, tot semblava indicar que el judici ja podia començar l'octubre, novembre, podia començar molt ràpidament, perquè una vegada s'ha tancat la fase d'instrucció, doncs és qüestió de fixar data, fer el sorteig per veure quins jutges del Suprem els hi toca. Penseu que ja no serà el Llarena, seran diversos jutges de la sala del panel del Suprem. I per tant, l'escenari amb el que treballem a l'Assemblea és que hi ha judicis que comencen a la tardor. No sabem si octubre, novembre, desembre. Ara sembla que diuen que no els interessa políticament coincidir com una cosa de màxima intensitat política i emocional com serà el dels judicis amb les municipals i que es pot retardar. Jo no em faria massa cas, és a dir, faran el que voldran. Avui ha sortit això i la setmana que ve sortirà una altra cosa. Faran el que voldran, nosaltres hem d'estar preparats. Estar preparats per totes les opcions, per tots els escenaris. Llavors, des d'aquest punt de vista, penso que aquest judici és clau. És clau per moltes coses. És clau perquè és un judici polític i per tant hem d'intentar aconseguir que la defensa sigui una defensa política. Hi ha un tema que no ens pertoca totalment a l'Assemblea, que és el que decidiran fer les defenses legals. Sembla que han començat a virar una mica i hi ha les darreres declaracions dels encausats que doncs han anat una mica en una altra línia i en un altre to en relació a l'inici, però bueno, passi el que passi i ens ajudaria que la defensa legal que es faci també sigui una defensa política, però passi el que passi, el fet que aquest és un judici polític, això ho hem de capitalitzar, ho hem d'utilitzar i ho hem de denunciar arreu del món. Ara fa unes setmanes em van convidar a la presentació del Comitè de Solidaritat amb Catalunya de Còrsega i un dels que ho liderava, que és un antic eurodiputat, va dir que heu de mobilitzar al màxim arreu del món, de l'opinió pública, aquest judici, l'heu de convertir en un judici de Burgos, perquè és el que és, no? El judici de Burgos, que és un dels darrers judicis del franquisme, hi havia manifestacions a moltes ciutats europees. L'esquerra europea es manifestava contra aquelles condemnes a mort i va haver-hi molta pressió internacional. Doncs això ho hem de fer.
Hem de denunciar perquè les coses internacionalment contínuament passen coses i s'obliden, no? I ara hi ha una guerra aquí, i ara hi ha una baralla entre Corea i Estats Units, o van passant coses, i al nostre cas, doncs, bueno, ha passat durant un temps internacionalment en algun titular i després la gent se n'oblida. Doncs, us en faríeu creus, però a fora, encara que nosaltres ens pensem que saben que hi ha nou dirigents polítics a la presó, doncs la immensa majoria i fins i tot gent molt informada políticament no ho sap. Sap que va passar el que va passar a Catalunya, no? Que hi va haver el referèndum, que tenim el Puigdemont fora, però que tenim dirigents de les associacions de la societat civil empresonats en presó preventiva de fa 8 mesos. Doncs no us penseu que sigui un coneixement tan generalitzat el que hi ha de tot el que està passant. Llavors, com que serà un judici televisat, probablement, públic, no? Tot això hem d'utilitzar-lo per fer una denúncia absoluta de la vulneració de drets fonamentals que significa aquest judici, de la ignomínia que significa que per haver organitzat un referèndum s'estigui acusant amb delictes falsos i inventats que impliquen violència, com és la rebel·lió, doncs a dirigents polítics democràticament electes. I per tant, aquí tornen a tenir un paper clau les nostres assemblees a l'exterior, que poden convocar, per exemple, el dia d'inici dels judicis, concentracions simultànies a totes les ciutats europees on tinguin assemblea, on hi hagi assemblea, on sàpiguen que poden reunir grups de persones. En els llocs on hi ha grups organitzats de suport a Catalunya per part de diputats, no? Per exemple, a Finlàndia amb el Mikko Kärnä, al Parlament de Westminster amb un grup de suport a Catalunya, un grup que està format per diputats de diversos partits polítics, de tots els partits polítics, que ja vam fer un acte també fa un parell de setmanes allà i els vam comentar aquest tema, doncs en aquests jocs potser la concentració pot tenir més valor si es fa davant del Parlament, si ja sabem que hi ha uns diputats de Westminster que es poden concentrar, però vaja, hi ha altres llocs, doncs potser la concentració serà al Consolat Espanyol i es concentraran els catalans que viuen a la ciutat determinada, no? Però aquesta internacionalització d'aquesta vulneració de drets és molt important i en aquesta línia, des de l'Assemblea, no només amb mobilització, sinó que també estem treballant amb accions internacionals. Davant de Nacions Unides, o sigui, la denúncia de la vulneració de drets davant d'institucions internacionals. Per exemple, hi ha tota l'acció que l'hem finançat a mitges amb Òmnium, que és la de l'advocat Emerson, que ja va donar lloc a alguna resolució del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides en relació a la vulneració de drets polítics, per exemple, de Jordi Sánchez, no deixant-lo anar a la seva investidura. No? Ara, amb la CDC, que és l'Associació Catalana de Drets Civils, que és l'Associació dels Familiars, doncs també hem encarregat a uns altres experts que tenen experiència en treballar amb Nacions Unides, doncs també que plantegin de cara a la trobada del Comitè de Drets Humans del setembre doncs una sèrie d'accions de denúncia de diferents drets fonamentals que s'han anat vulnerant amb aquest judici, amb aquesta repressió que tenim des de fa mesos. No? Bé, tot això ens servirà no només, i això és important recalcar-ho, no només pel judici en si, no només per la llibertat dels presos algun dia, perquè al final, si s'acrediten totes aquestes vulneracions, tot això formarà part d'una causa que legalment els pot ajudar quan el tema acabi a Estrasburg, però sobretot políticament per la causa de l'autodeterminació i la independència a Catalunya. I per tant, no només hem de treballar en el tema de vulneració de drets individuals, sinó que també hem de treballar en el tema de vulneració de drets col·lectius. L'Alfred de Zayas, que és un antic relator a Nacions Unides, que ha presentat papers a Nacions Unides sobre el dret d'autodeterminació, és professor, és catedràtic de dret internacional a Ginebra, ens va venir a dir a un seminari que va fer a Barcelona fa unes setmanes que el més gros de l'1 d'octubre no és només la violència policial, sinó la vulneració de drets com la llibertat d'expressió, com el dret d'autodeterminació, que significa reprimir per la força un referèndum, un acte democràtic com és un referèndum. Per tant,
no només haurem d'actuar en aquest tema de vulneració de drets civils i polítics, sinó també en tot el que és el tema de la vulneració del dret d'autodeterminació que està exercint l'Estat espanyol, no? la repressió del dret d'autodeterminació, perquè és un dret universal i reconegut per l'article 1 del Pacte de Drets Civils i Polítics de les Nacions Unides. Tot això ens ajudarà internacionalment en el moment en què tornem a plantejar un pols per fer efectiva la república, i això ara, si de cas, en parlem un moment, en el moment que tornem a plantejar un pols, si tenim treballat tot això internacionalment, ens trobarà molt més preparats que no pas estàvem el mes d'octubre. Que vam agafar una mica per sorpresa i no havíem bastit o no havíem construït la necessitat de la nostra independència de manera tan ferma com ho podem fer ara després de tot el que ha passat. Per tant, això vol una mica de constància i vol no desaprofitar absolutament res del que estigui passant i del que ens estigui fent aquesta repressió política. La repressió política l'hem de convertir com un boomerang que els hi retorni. L'objectiu de la repressió política és que renunciem als objectius polítics i punt. I que ens tingui entretinguts, no? Ens tingui entretinguts, doncs, això. Ho hem de fer, recaptant diners per pagar una fiança desmesurada que se'ls ha acudit treure's de la màniga. D'acord, ja ho farem, però no ho farem només això. Aquesta repressió política la utilitzarem i la catapultarem com un boomerang contra els que l'han exercit. I ho farem per aconseguir el nostre objectiu polític, que no és altre que el de la independència de Catalunya. I, bueno, si de cas ho deixo aquí de moment, i segurament serà més amè tot si el que fem ara és obrir un torn i que em podeu plantejar els dubtes o les reflexions o les queixes o les crítiques o tot allò que vulgueu. Moltes gràcies. Bon dia, Lisenda. Només volia preguntar, has parlat de l'11 de setembre, de l'1 d'octubre, el 27 d'octubre no hi haurà res a fer, eh? Ja està, gràcies. Fem diverses preguntes i contesto totes. Sí. Fem ara el primer torn i després contesto, després tot. Salvador Cicada. Dues preguntes. Una és, segons l'advocat Cubillas, diu que estem a punt a tocar la victòria. Naturalment, com que és secret, poca cosa es podrà dir. I la segona pregunta és el tema de les primàries d'aquesta plataforma transversal de les municipals. Sabem alguna cosa o quina opinió teniu? Després ja anirem al fons, que hem demanat dos o tres, també. Si voleu, són totes hores.
Fem aquestes tres, passo la teva. Bé, moltes gràcies. Bé, que l'agenda. A veure, jo, com que tothom ens ha parlat, estic aquí, eh? Que, bueno, molta gent parla de que la nova finestra d'oportunitat que s'haurà d'obrir, el nou 1 d'octubre que s'ha de fer, una mica enllaçant amb el que diu l'últim que ha fet la pregunta, no creus que la societat civil, ja sigui més organitzada, potser, no hauria d'intentar pressionar per la realització d'unes primàries o amb llistes obertes a fi i efecte de que les properes municipals pues, hi hagués unes llistes independentistes, perquè els partits sembla que estan molt preocupats amb els seus negocis i les seves cadires, i les municipals podrien ser aquest nou 1 d'octubre, com ja ho van ser per l'anterior república. Res més, gràcies. A veure, començo per la primera. Sí, el 27 d'octubre no hem decidit encara, però era una de les hipòtesis amb les que treballàvem, que no només es fessin accions el 11 de setembre, sinó també el 27 d'octubre. Però encara no et puc dir res perquè tot just... I aquí és veritat que el fet que tenim un secretariat de l'Assemblea que és molt nou, no? Som dels 77 secretaris i secretàries, 60 som nous, que no havíem estat en el secretariat abans. Llavors, és veritat que ens està costant, ens ha costat una mica, portem 3 mesos, no? I aquest funcionament que té l'Assemblea per comissions, no? Els membres del secretariat es reparteixen en diferents comissions, t'has de posar a treballar amb gent que no coneixes... ens ha costat una mica arrencar. Llavors, fins i tot la mobilització de l'11 de setembre ens ha costat una mica posar-nos d'acord i per tant doncs es va treballant en tot i recullo el guant, no? De que crec que sí, que el 27 d'octubre tampoc el podem deixar passar. Perquè el 27 d'octubre hi ha una cosa molt important i és que el Parlament va aprovar una cosa, va aprovar una declaració. Va aprovar una declaració que en la seva part dispositiva interpel·lava el govern a posar en marxa la llei de transitorietat jurídica, que és una llei que està aprovada pel Parlament. Per tant, en qualsevol moment que ho creguem hem de dir, escolteu, això que veu aprovar un dia, volem que ho poseu en marxa, no? I per tant, no oblidar, no enterrar aquella república, no desarrar el calaix, com si no hagués passat, no crec que sigui positiu. Per tant, no sé si el 27 d'octubre estarà la cosa madura amb això que comentava el vostre company de la finestra d'oportunitat per exigir-los que la posin en marxa el 28 d'octubre del 2018, però no fer res el 27 d'octubre crec que tampoc és una opció. Que hem de recordar, hem de fer algun acte que recordi que aquella declaració nosaltres no l'hem oblidat i que la volem que allò es posi en marxa. Quan i com, doncs el primer és que tornem a parlar de quan i com, cosa que no està passant, i per tant la condició necessària és que tornin a seure els partits, les entitats, i tornin a parlar de quan i com. Però sí, és una bona observació, la que no passem per ara el 27 d'octubre. El tema del Jaume Alonso Cuevillas. Bueno, ells no informen massa perquè són prudents, perquè a més tampoc volen donar pistes al contrari, en aquest sentit, però sí que estan molt pendents de les resolucions judicials de les extradicions. A Bèlgica penseu que la situació és que no s'ha tornat a emetre una euroordre. Va quedar rebutjada per un defecte de forma, que era que no hi havia l'ordre de presó separada, que és un requisit de l'euroordre. El jutge Llarena interpretava que no calia perquè en l'auto de processament ja comportava ordre d'empresonament i que per tant ja estava inclosa. Bueno, aquest defecte de forma jo crec que és que a Bèlgica la fiscalia estava fins al capdamunt dels jutges espanyols i en particular del Llarena, i s'han empescat que hi havia un defecte de forma i ja ho han desestimat. I clar,
el que ha passat aquí a Bèlgica és que el jutge no ha tornat a emetre un euro ordre correcte, va en forma. De moment no hi ha res, estan lliures. El Toni Comín, la Meritxell Serret i el Lluís Puig, no hi ha cap ordre contra ells, de res. No s'ha remès l'ordre. Llavors, pel que fa a Escòcia, doncs la Clara Ponsatí té la vista el 30 de juliol, que segurament durarà dos o tres dies. Jo tinc pensat d'anar-hi perquè a banda la Clara la coneixia d'abans, també és professora, com a professora d'economia ja ens coneixíem d'abans i tenim bastants amics en comú, llavors esperem que vagi bé, esperem que vagi bé. I el tema més transcendent és la resolució alemanya del president Puigdemont. Llavors, el que sí que tenen clar, i això sí que m'ho han dit, és que si tenen victòries en les extradicions, començaran una ofensiva. Això ens ho van comentar els membres del secretariat de la Permanent, que vam anar també de visita oficial amb el govern a l'exili a Waterloo, que tenien pensades iniciatives d'ofensiva judicial quan, si guanyen les extradicions, immediatament tenen una bateria de coses que pensen que ells hauran quedat lliures dintre d'Europa, no poden tornar a l'estat espanyol, però que pensen que poden ajudar al front de dintre, als presos i al judici del Suprem. No ens han avançat quines són, accions d'aquestes jurídiques. Estem parlant d'accions jurídiques internacionals, de denúncia, de vulneracions probablement, processals que s'han fet en tot el procediment. A veure, hi ha una que està en dansa, que és la de l'haver posat el seguidor en el cotxe del Puigdemont, no? Però com aquesta, m'imagino que deuen tenir pensades altres coses, altres iniciatives. Llavors, però això és una mica diferent del que diem nosaltres, que és d'anar a les institucions internacionals, perquè el que nosaltres diem és més polític, no? És vulneració de drets polítics i civils perquè ens ajudin a construir de manera més sòlida la causa de l'autodeterminació i de la independència de Catalunya. Llavors, l'altre tema, que han aparegut dues preguntes aquí, és el de les municipals, no? I lligat amb el de la finestra d'oportunitat. Bé, aquest concepte de la finestra d'oportunitat, sí que també, em sembla que també el vaig entrar fa més temps també a una entrevista, l'utilitza molta gent, ara s'ha posat molt de moda. A Catalunya som així, quan agafem una paraula, implementar, llavors tot és implementar, ara és finestra d'oportunitat, bé, som... Sí, sí, exacte. Bé, en tot cas, la finestra d'oportunitat, jo el que crec és que no sé si sabem quina exactament serà, sinó que hem d'estar preparats. O sigui, hem d'estar preparats perquè quan hi hagi una, no la desaprofitem. I estar preparats també t'ajuda a generar les condicions perquè aparegui. I una mica aquesta feina doncs l'hem de fer, la d'estar preparats. Llavors, podria ser... Jo havia pensat més en el... Un altre havia pensat és la sentència al judici. Ah, sí, hi ha una sentència al judici, això pot crear una onada d'indignació col·lectiva i, bueno, quin més argument que tindríem que una condemna a anys i panys de presó als dirigents polítics. És que jo penso que pot ser un moment, que la sentència del judici pot ser un moment especial, pot ser un moment que puguem... A veure, sempre ho dic a les entrevistes, amb una que em van fer molt dura avui televisió, avui TV, el Ramon Rovira, em sembla que era, que això ja ens hauríem d'oblidar, de l'independència, dic, perdoni, dic, mentre hi hagi una majoria independentista al Parlament de Catalunya, en qualsevol moment, la podem utilitzar, aquesta majoria independentista, que no sé si és conscient que tenim una majoria independentista al Parlament de Catalunya. Llavors, clar, hi ha una majoria independentista de 70 diputats i diputades al Parlament de Catalunya, hi ha un fenomen a fora
y pot haver una resposta política des del Parlament. Per tant, una sentència judicial en el judici del Suprem pot ser un moment. A les municipals poden ser un altre moment, a la República ho van ser, sí. Sí, seran municipals conjuntament amb les europees. És veritat que qualsevol elecció, per molt que jo vaig repetint, i m'ho crec, que tenim majoria, perquè no tenim un escenari, no pots reproduir escenari de referèndum amb un escenari d'eleccions multipartidistes en què no tothom es posiciona claríssimament sobre l'eix independència sí o no. I per tant, el nostre 47,5 és un 47,5 versus un 43% de no a la independència. I el 7% dels comuns no sabem què són, perquè sí que diuen que estan d'acord amb un referèndum, per tant no sabem quants d'ells votarien que sí o votarien que no, si el referèndum fos de la manera que ells voldrien que fos. D'acord? Per tant, per mi hi ha un marge d'avantatge entre els del sí a la independència i els del no en eleccions amb una participació del 80%. A banda de que vam fer un referèndum amb un 43% de participació, malgrat les condicions, va votar un 90% de sí. Puc fer més números, hi ha molts arguments per dir que amb aquesta majoria que tenim, amb aquests vots, Escòcia seria independència. Tenim suficient menys vots que haguéssim portat Escòcia a la independència, el mateix percentatge, aquestes diferències. Però bé, no és la situació perquè els del no boicotegen els referèndums perquè saben que els poden perdre i a part perquè neguen l'autodeterminació, neguen la sobirania, ens neguen com a subjecte polític, i això és el problema que hi ha, no? Però és veritat que unes eleccions en què, per exemple, se superés el 50%, malgrat que jo no crec que sigui necessari, sigui la manera de comptar, però és veritat que seria una cosa que significaria un impacte fort. I no estem tan lluny, és que estem parlant de 100.000 vots, eh? Per tant, qualsevol elecció que hi hagi en el calendari, pot tornar a ser una oportunitat. I les primeres que tenim al calendari són europees i municipals. Llavors hi ha un altre debat, i per tant és molt important tenir el màxim de vots independentistes i independentistes clars en aquestes eleccions. Hi ha un altre debat si és el que això s'aconsegueix més fàcilment anant junts o separats. I un tercer debat, que és si hem d'aprofitar també per fer una mica o intentar començar a obrir una finestra de regeneració democràtica i canviar el sistema de fer llistes dels partits polítics, etc. Que és el debat de primàries. Llavors, de tot això, de tot aquest debat que hi ha obert al voltant de les municipals, de fet, demà al matí tenim un secretariat extraordinari per discutir-ne. I ja el tenim una mica, perquè no sé si ens posarem... si ens posarem tots d'acord o no, perquè aquí hi ha visions contraposades i tothom té els seus arguments i tothom té una certa... A veure, tothom té les seves raons, no? Jo penso que la meva opinió personal és que és diferent als municipis petits dels grans, que en els petits ja es produeix d'una manera bastant natural, no? Al final, qui acaba treballant pel poble francament no és per cap cadira, normalment, perquè més aviat és un sacrifici. I a més, en els municipis petits de Catalunya ja tenim les alcaldies independentistes i que formen part de l'AMI, siguin un partit, siguin un altre, o siguin independents que se sumen a una llista per... Els municipis grans és una altra cosa. Què és petit i què és gran? També aquí hi hauria discussió, no? Però en els grans és una altra cosa, les capitals, hi ha el debat també de la capital, no? A l'octubre, si haguéssim tingut una alcaldessa o un alcalde clarament independentista, internacionalment ens hagués ajudat moltíssim. Perquè és una figura, l'alcalde de Barcelona és una figura que té impacte internacional, interlocució directa amb l'alcalde de París, amb el de Nova York, amb el de Roma, amb el de Londres, i tenir una veu que hagués parlat de la mateixa manera i amb la mateixa intensitat respecte a l'objectiu polític del govern de la Generalitat independentista d'aquell moment, doncs ens hagués ajudat. Llavors, Barcelona crec que és una batalla que, i a més és un tipus d'electorat que no crec que per anar separats es treguin realment més vots.
potser sí que en alguns llocs el discurs d'esquerres és molt més important, però el tipus de votant que vota Esquerra o que vota el PDeCAT a Barcelona no és tan diferent com perquè al final en una... Aquí sí que crec que s'hauria d'anar junts, eh? Ja estic parlant a nivell personal, com a Elisenda Pedrosia, perquè ja dic que demà ho debatem i com a assemblea encara no hem decidit res concret. Lleida, la capital de la ciutat de Lleida, també ens ha anat molt malament. Tenim un alcalde tan contrari, l'Ajuntament de Tarragona és un altre problema. I l'altra iniciativa que hi ha sobre el terreny és aquesta que va llançar la idea al Jordi Graupera, no? I que ara s'està com extenent, que és la de no es tracta només d'anar junts, no es tracta només d'anar junts, sinó de fer noves formes de participació ciutadana. No? L'1 d'octubre va demostrar que aquí tenim centenars de milers de persones que estan apoderades, que volen participar directament, volen decidir, que no que es decideixi per elles, i canviar una mica la manera d'escollir doncs, els representants polítics, doncs, és una cosa que també ens pot anar bé, perquè la República Catalana també la guanyarem en base a uns valors que demostrem que farem les coses d'una manera diferent i millor que no es fa ara. No? Llavors, però vaja, els que estan més en contra també tenen els seus arguments. Per exemple, ciutats com Badalona han sigut un altre tipus de coalicions, com ara en Comuns, no? La CUP i Esquerra, que han aconseguit, ara l'han perdut, però que van aconseguir l'alcaldia. Clar, és tot aquest tema de les municipals és complicat perquè no és tan clar, no? Les europees, fer unes primàries, anar tots junts a les europees i fer o a les eleccions espanyoles i amb una llista escollida per primàries, vaja, jo no tindria absolutament cap dubte i crec que no hi ha cap argument. En el front exterior no hi ha absolutament cap argument que sigui sostenible per defensar el contrari. En el front interior sí que hi ha alguns arguments, perquè és veritat que en un poble a lo millor anar tots junts, pots tenir dues alternatives de poble molt diferents i les dues siguin independentistes. I presentant-se per separat sumes més, perquè un estarà a favor de la variant i l'altre estarà en contra, o hi ha debats estrictament municipals que, per tant, no és l'escenari òptim. El de les municipals és més complicat, eh? És més complicat, com dic. A les grans ciutats potser sí, i la capital en particular, a la resta de ciutats, doncs cada ciutat i cada s'ho sabrà. Aquí també la idea que tenim és respectar una mica el que ens diguin les territorials, és a dir, tenir en compte si l'assemblea de Targa o l'assemblea del poble que sigui, de la ciutat que sigui, de Banyoles, o ens diu, escolta, aquí no us emboliqueu, aquí no tenim cap problema. Ja s'escull bé la gent i, a més, són independentistes, guanyi qui guanyi, doncs no ens posem en rius, no? Però, per exemple, si haguéssim eleccions espanyoles anticipades, clar, jo crec que seguíem com estem a Madrid, no és plan. Vull dir, allà sembla que no hagi passat res. Tenim un diputat, i aquí a vegades parlo dels dos, dels dos partits, que dius, a veure, a vegades em sembla com si estigués fa 15 anys, a vegades quan els sento, no? S'ha de seguir anant a Madrid en plan, bueno, aquesta llei no sé què, o aquest... No hi podem anar com un front que en qualsevol moment el retirem perquè obeeix, no?, estrictament el que és el govern independentista i en qualsevol moment aquest front que va junt és senzillament com un ambaixador, un representant nostre i a més ho aprofitem també per fer primàries i... que no estan les eleccions espanyoles convocades, eh? Ara estic parlant per parlar. Però aprofitem per triar una llista d'una manera més oberta i tal, i que aquests ambaixadors, doncs, no? Els haguem participat més nosaltres, en lloc de que sigui que el partit aquest té aquesta persona a Madrid, el Campuzano, per posar un exemple, des de fa quants anys fa que és diputat. No sé si fem les coses com les hauríem de fer, si realment ens creguéssim que volem la independència, no? Hi havia més paraules?
allà baix. Comença per portar dos. Sí, bon dia. Des de l'estat espanyol, ja fa unes setmanes, s'aixequen veus que donen suport a la República. Però jo tinc dubtes aquí, i no sé si aquí hi ha una mica de trampa, de quina república parlen. Ells pensen en la República Catalana o potser en la República Espanyola. Si fos així, no passaria com fa 70 o 80 anys que ja va succeir, que aquí es va declarar la República i al cap de 3 dies des de la República Espanyola es va anul·lar. Què penses d'això? Gràcies. Bon dia. Recentment el president Joaquim Torra va tenir una reunió amb el senyor Pedro Sánchez i amb el senyor Pablo Iglesias. El senyor Pedro Sánchez ha dit que vol parlar de qualsevol cosa menys del procés. En cosa del procés no hi vol entrar. I després també el mateix senyor Pedro Sánchez dies enrere va dir que volia modificar un article de la Constitució, el concepte de rebel·lió, per poder incloure més casos del procés de Catalunya. Això per un cantó. I per l'altre cantó, jo preguntaria una cosa. Així com el dia 3 d'octubre de l'any passat es va fer una aturada de 24 hores per reclamar els drets que se'ns havien d'alguna manera tret el dia d'octubre, en part. Si l'estat espanyol continua amb aquesta repressió, es contemplaria una possibilitat de fer una aturada de caràcter de caire indefinit fins que no s'arregli aquestes divergències? Gràcies. El que hi ha hagut és, bueno, a veure, hi ha hagut alguna iniciativa que està bé, perquè significa que han agafat exemple de tot el que hem fet a Catalunya aquests darrers anys, no? Em refereixo a Vallecas, que van fer un referèndum popular, com van ser les nostres consultes populars, les del Tàrrega Decideix, no? A Tàrrega em sembla que vau votar l'abril del 2010 o vau anar a la primera onada, el 13 de desembre? El 13 de del 2009, no? Doncs, bueno, sobre aquest model van organitzar, no sé si es deia també Vallecas Decide, doncs ens han copiat una mica la idea, una petita consulta perquè triessin entre monarquia i república. Tot això està molt bé i a mi m'agrada que tot aquest moviment que va néixer de baix a dalt, no?, de Catalunya, doncs agafin exemple en altres territoris. Però és evident que el que hem de fer nosaltres és anar ràpid i no deixar-nos enredar. És a dir, la garantia probablement tindrà, o sigui, que sigui exactament a l'inrevés del que va passar a Espanya l'any 31, no? Que, bueno, el fet que al final aquella victòria republicana fos una mica simultània doncs va fer que la nostra República Catalana no tirés endavant i ens la substituïssin per la Generalitat i un Estatut. I ens quedéssim enredats i atrapats en una República Espanyola que a mesura que va anar passant el temps es va anar veient com descentralista i jacobina era. Llavors aquí no hauríem de
hauríem d'anar el més ràpid possible i, a més, estic convençuda que tindrà més capacitat d'èxit el seu canvi polític si nosaltres ens hem independitzat. Perquè això, sempre que hem tingut una pèrdua d'una colònia, l'estat espanyol els ha obert un període de reflexió, de regeneració, de crisi i de... que obre la possibilitat de canvis. Per tant, anem molt en compte, nosaltres tirem endavant perquè és veritat que ens poden agafar uns canvis allà i que, mira, ens quedem... No ho crec, eh? No ho crec, perquè la monarquia, sincerament, veig que ja hi ha... Bueno, veig que el règim del 78 s'aguanta, té uns partits que el defensaran de mort i els que el qüestionen doncs tampoc els veig amb força ni vigor ni realment els veig també una mica acomodats, que seria Podemos, no? Per tant, no crec que realment això tiri davant, però en tot cas no tornem a cometre errors. Llavors, i això enllaço una mica amb la pregunta de que si s'ha reunit el president, no s'han reunit encara, el president Torra i el president del govern espanyol, però Sánchez és el 9 de juliol que reuneixen, és aquest dilluns, no l'altre. Llavors, sí, aquí jo amb aquest govern del PSOE veig a venir una enredada, però de dimensions descomunals, perquè el govern, els socialistes són experts a ser duríssims, però duríssims, amb una aparença, amb un somriure i amb una aparença, sobretot de cara enfora, que els farà fer creure enfora el que no són. Ah, perquè només amb el gest aquest, de l'entrevista aquesta que va fer una periodista francesa, ens deia, bueno, però ara tenim un govern que ha acollit refugiats i no sé quantos, com dient, ja han canviat les coses, ja no pots dir que és un govern autoritari. Recordem que el GAL és obra d'un govern del PSOE. Vull dir, tenen una capacitat, per tant, jo no prevec que canvi absolutament res substancial, però que en canvi ens intentaran colar una enredada del tipus discutim de com era l'Estatut abans de la sentència, que per cert era un desastre d'Estatut. Ara quan ella m'ha dit, vull dir, al final l'hem fet bo per la sentència, però l'Estatut que es va pactar i que va votar en referèndum amb un 49% de participació, no van a votar ni el 50% de la gent. Ara recordaves que vaig fer la campanya Economistes pel No, perquè tot el tema de finançament, que tenim aquest desastre de finançament autonòmic, que estem per sota la mitjana, etcètera, que no recaptem res, que tot recapta Madrid, tot això és d'abans de la sentència constitucional. Ja estava l'Estatut que vam votar del 2006. La LOFCA, el sistema financer autonòmic que ens regeix, és del 2009, abans de la sentència. No els va caler la sentència per res, per pactar, per tenir aquest finançament autonòmic que tenim, perquè el ribot ja el van passar al Congrés dels Diputats. Quan el Guerra va dir que l'hagués passat el cepillo, és que ho deia amb tota la raó del món. En l'àmbit de finançament, que era el que jo vaig seguir més en aquells anys, no tenia res a veure l'Estatut que havia aprovat el Parlament de Catalunya amb el que vam acabar aprovant a les Cortes Espanyoles i votant en referèndum. Per tant, l'enredada de dins ara recuperem un Estatut del 2006 serà de dimensions i ens l'haurem buscat una mica nosaltres perquè vam fer veure, perquè com que hi havia participat una part del catalanisme en l'aprovació d'aquell estatut i en aquell pacte, vam acabar fent veure que la sentència era pitjor del que en realitat era. Era dura la sentència, però hi havia temes en què ja estava el peix, vull dir, ja estava molt malament. La sentència el que va ser molt interpretativa i va deixar clar tot allò que podia haver-hi un dubte, una ambigüitat, doncs la deixava clara, però la cosa ja estava molt malament. Llavors, vigilem molt amb les enredades del PSOE, que poden tenir una col·laboració d'una part dels nostres i que jo és un perill, sincerament, que el veig. Per tant, com a mínim el president Torra, i aquí doncs, també s'hi ha tirat una mica sobre una part de l'independentisme, perquè diuen que ja hem votat, perquè dius allò de l'autodeterminació,
Però bueno, jo crec que aquest és un mínim que podem acceptar, que ell sempre a la negociació posem el referèndum d'autodeterminació, encara que ja l'hem fet i hem guanyat. Què passa? Que no ens el donaran mai. No ens el... Jo no el demanaria, perquè políticament crec que no l'hem de demanar. En tot cas, sí que si hi hagués una proposta l'hauríem de valorar, perquè fer una independència pactada sempre és més suau que una independència amb ruptura. Però, sincerament, n'hi haurà proposta, i per tant, quan el president Torra diu que jo parlo amb tu sobre la base del dret d'autodeterminació, doncs ja està marcant un mínim que farà que no anem enlloc, no? I que el que haguem de fer és seguir amb la nostra via. Nosaltres hem de seguir amb la nostra via i reforçar-nos, apoderar-nos més, analitzar bé què ens va faltar, què va fallar, que és una feina que hem tot just començat a fer, però molt a les beceroles estem de fer realment aquesta anàlisi i estar preparats per seguir amb nosaltres endavant, amb els retrovisors posats, però endavant amb el nostre projecte de república i d'exercici de l'autodeterminació. Som nosaltres els que hem de decidir què fem i com ho fem. I aquí, el de l'aturada del país indefinida, s'han de trobar els moments, perquè la vaga general requereix que la convoquin sindicats, la del 3 d'octubre va ser un èxit absolut, la del 8 de novembre ja no tant, va ser més una tallada de carreteres i de trens i tal, que no pas vaga en els llocs de producció. A Barcelona la majoria de comerços estaven oberts el 8 de novembre. O sigui, hem de trobar el moment en què aquest tipus d'accions tinguin impacte. Llavors, aquest moment es troba quan a fora ha passat una cosa que ha generat aquest estat d'indignació, i llavors tot és una roda, entres en un cercle, entres en una cadena que pot portar a la victòria, a la ruptura, a un escenari d'aquest tipus. Però hem de calibrar el moment en què ho fem. No dic que no ho fem, dic que calibrem el moment en què tingui màxim impacte. Perquè si al final es fa en un moment en què no ha de tenir impacte, clar, ens desgasta. Ens desgasta perquè després també comporta... S'ha de valorar quin és el moment per fer aquesta aturada. Jo voldré aprofitar que tinc aquí al costat, perquè hi ha un dubte que planeja sobre nostre des del dia 1 d'octubre. Hi havia o no hi havia preparades estructures d'estat? A veure, jo crec que hi havia coses preparades, però que això no va ser el més determinant. A veure, quantes independències ho han tingut tot preparat? Al final, les independències es produeix una cadena d'esdeveniments i s'aprofita l'oportunitat i es fa, i es tira endavant. No crec que Lituània tingués muntat un sistema de recaptació, i es va espavilar i el va fer. Hi havia coses que sí que estaven, crec que en l'àmbit de la hisenda pròpia sí que s'havia avançat en el tema del programari informàtic, i s'havien avançat en coses, en el tema de duanes no tant, o molt poc. Jo crec que era una cosa variada, però que no és el veritable motiu. El veritable motiu, bueno, costarà, no? Però hi va haver una mica d'ingenuïtat de pensar que hi podria haver una negociació, o es va fer tot allò pensant que això serviria perquè hi hagués una negociació i després no hi va haver cap negociació. I això és molt com t'has plantejat tu el referèndum, no? Te l'has plantejat per forçar una negociació per ser efectiu, no? La pressió econòmica, la pressió psicològica, la por a la violència, l'impacte de la violència policial de l'1 d'octubre, que després ens... Jo crec que ens vam estar masses dies passant uns vídeos de la violència policial, en lloc d'afarmar i sortir el diumenge amb aquella força de que havíem guanyat i del valor d'aquells vots, no? Això és el valor d'aquells vots, l'havia de fer efectiu el president, no declarant la república i suspenent el cap de 8 segons. Ja, sí. Sí. Penso que hem de...
reivindica més el resultat que vam tenir. Sí. Que ens l'han de creure. Tenim un Parlament que, és que no ens, bueno, ens han de creure el nostre Parlament i les lleis que ha aprovat el nostre Parlament. Sí. Ens hem de creure la sobirania del nostre Parlament. Sí. I la nostra majoria. Sí. El cas és que ens despisten. Hi ha alguna pregunta més? La última? Anem a dinar? Jo li volia preguntar l'opinió del criteri que té sobre l'actitud del País Basc, concretament del PNB, en aquests moments que ells me'n fan un amic, després me'n prenen i després tornen a vindre. Com ho tenen dit? A veure, el PNB, clar, el PNB van guanyar, el PNB hi havia, el PNB ja sempre hi ha hagut diverses ànimes, llavors l'Ibarretxe, quan va fallar o no va tirar endavant, no? El Barretxe li va passar una mica que tenia la proposta de fer una consulta i quan la consulta va quedar suspesa pel Tribunal Constitucional va decidir no fer-la. El PNB no li va deixar fer-la, no li va deixar fer el 9N o l'1 d'octubre. Llavors, a partir d'aquí, doncs, va agafar el control del partit, doncs, aquests sectors més prudents, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, i llavors ells, bueno, ells tenen la seva estratègia, la seva dinàmica, van tenir aquell moment de dir no votarem els pressupostos mentre hi hagi el 155, ells pensen bastant en els seus interessos, saben que el 155 és un problema, perquè una vegada l'obres, doncs després se'ls pot aplicar també amb ells, per tant això no els interessava. Després, quan tenen, clar, tenen una situació també més favorable perquè tenen un règim fiscal doncs, millor, com és el del concert, i també val a dir que tenien una gran por, el PNB té una gran por, que és la d'una victòria de Ciudadanos. No? Llavors el seu objectiu era impedir a tota costa una victòria de Ciudadanos i unes eleccions anticipades a Espanya, i per això doncs, va acabar donant suport als pressupostos del PP. També s'ha de reconèixer que jo crec que els hi arribaven veus, i aquí estic segura que converses de diputats i diputades i de tots dels dos partits, no vull personalitzar amb un o amb l'altre, dels nostres, doncs els hi devien estar dient que no, no, que farem govern, que farem govern. Llavors, al final, perquè havien d'estar ja aguantant, si més o menys se'ls deia que a Catalunya ja ens havíem posat d'acord per no investir el Puigdemont. Per tant, jo crec que no els hem de culpar exclusivament amb ells. Aquí que hi ha hagut converses amb el PNB, que ha fet com un paper així una mica intermediari, i aquí han jugat tots, perquè a la tardor, a l'octubre, hi va jugar el president Puigdemont a través d'aquell grup, no?, de quatre cases i tot allò. Ara sembla ser que més aviat hi està jugant Esquerra, perquè el PNB va quedar molt enfadat amb el Puigdemont, perquè consideren que el Puigdemont doncs, els va deixar, bueno, no va complir amb el que més o menys s'havia dit, declarar la independència, i aquí és la part aquesta més fosqueta de la política, no? Amb un PNB que té els seus propis interessos, i que realment sempre se n'en surt prou bé, és d'aquells partits que dius Déu-n'hi-do com a partit, realment l'objectiu de mantenir el poder, excepte quan van il·legalitzar Batasuna, sembla que l'ha complert, que van ser 4 anys, no? Doncs potser és el partit que porta més anys governant, el mateix partit ininterrompudament des de la transició, i acabar des del punt de vista econòmic, normalment acaba fent bones negociacions. Llavors, no sé, a veure, també és una mica culpa nostra embolicar-nos-hi, no? O sigui... Hi ha una altra pregunta. Sí, jo et volia preguntar per la...
per la línia vermella de que l'Assemblea pugui en algun moment de la nostra història, que no sé la que durarà, entrar al món polític de veritat. Ja sé que l'Assemblea és la representació del... Per mi és com la representació del poble, una de les més importants ara del que estem vivint, i ja entenc molt bé el paper fins ara i potser de seguir així, però la meva pregunta és, veient que per mi l'1 d'octubre és això, que el poble haurà de superar els polítics, potser per menys partidisme i perquè tenim les coses més clares i ens mou més la, no ho sé si la motivitat o... Potser és un moment que tu expliques al CIM, estem més a prop del CIM i depèn d'aconseguir la independència o no, de que l'Assemblea faci un canvi o no sé de quina manera, eh? Pugui... És una línia vermella que no es pot passar o com? A veure, és que va està prohibida pels estatuts, no? Però... Bueno, es poden canviar. Sí, es pot canviar, però ja s'han canviat altres vegades. A veure, jo no n'estic massa convençuda perquè crec que si nosaltres mateixos ens convertíssim en partit, no estic tan segura, és a dir, potser reproduiríem també problemes dels partits, no? O sigui, jo crec que la nostra força és no ser-ho. Perquè no sento, evitem, o sigui, ens barallem entre nosaltres i tenim les nostres diferències, però com que aquí no cobrem res, no tenim càrrecs, tot és gastar més aviat, sí, perquè ens costa diners a tots l'Assemblea. Doncs clar, aquest tipus clar, això és el que ens dona força i el que ens fa poder actuar amb aquesta llibertat. Llavors jo crec que aquesta és la nostra força. Ara, que l'apretem més, graduem més la manera de pressionar, potser sí. Potser sí que a vegades evitem doncs, ser massa... Però potser és més aquesta força que podem fer de dir-los va, doncs vinga, va, sí, que em sembla una bona idea i la influència que pot tenir això, doncs que es facin unes primàries republicanes, no? Potser dient nosaltres i opinant nosaltres els fem transformar més que no que nosaltres mateixos entréssim en aquesta dinàmica, no? O sigui, el tema és saber encertar en cada moment cap a on els hem d'apretar i de quina manera. I mantenir una mica de distància, perquè potser també el que ha passat a vegades és que ens hem ficat massa al rovell de l'ou, llavors ja estàvem dintre, no teníem la distància suficient per... O sigui, estar al rovell de l'ou et va bé perquè et fa influent, però alhora, clar, et trobes atrapat, encara que no vegis que hi ha coses que no estan anant bé, estàs massa atrapat, no? Llavors, és un equilibri una mica complicat, però si aconseguíssim mantenir-lo, una mica de distància, suficient proximitat, però guardant les distàncies i utilitzant la nostra força quan convé perquè es vagi en una línia, potser acabarà sent més eficaç, no? Només per endreçar-nos una mica, no n'hem parlat gens. Explica'ns una mica com es presenta el setembre, l'1 d'octubre, 27 d'octubre, l'Assemblea, què farem? Com lluitarem? Escolta, no me la facis aquesta pregunta perquè aquí tinc un secretari nacional i com que... Bé, digues el que vulguis. Tu estàs a la comissió de mobilització, Andreu? No, a quin estàs? A Fem República? República i Jurídica. Ah, i en jurídica estàs també? Sí, a veure, és que clar, tinc prohibit dir res. Algú... No ho diguis. El divendres dia 6 farem la roda de premsa anunciant el que ja tenim decidit de la manera.